Parce qu'elle a été compliquée cette victoire quand même, par rapport à l'an dernier, par rapport au fait que Berlin, entre guillemets, tout le monde És en voyait Ludovic Berlin. Fàbregas, jugador del Barça, que va anar cap a la graderia perquè el volia donar una bandera, i en aquest cas no és la imatge de TV3, la transmissió de TV3, però TV3 van dir, deu anar a buscar una bandera francesa. I no, anava a buscar una senyera, perquè en Ludovic és de Catalunya Nord. Per tant, una vegada més, no? Nosaltres no hi som quan toca ser-hi. Ramon, ara te toca. Sí, és de Banyuls de la Marrenda. Sí. És un català del nord de Banyuls de la Marrenda que és tocant a Cotiurra. I havia jugat unes temporades al Barça de handball i va marxar a Itàlia, em sembla, i ara ha tornat al Barça. Però fa uns anys, quan jugava al Barça, no tenia aquest discurs tan catalanista. I ara em sembla que s'ha casat amb una sud-catalana i que també ha madurat, ha crescut, ha après coses i té un discurs molt diferent del d'abans. Abans era un francès que jugava al Barça. Ara afirma la seva identitat catalana i això també dona esperança i mostra que a la Catalunya Nord la gent només es tracta de posar un esglaó i per això nosaltres en això treballem, els Àngels de la Terra i altres entitats, a donar a la gent més continguts, més coneixement de coses que no els hi arriben per la televisió, perquè al sud teniu problema, però al nord la televisió és parisenca 100% i tots els mitjans i l'educació nacional i tot això. És molt complicat d'arribar a construir-se com a català a la Catalunya Nord. Però només passant la frontera i anant de l'altra banda, millor si et cases amb una sud-catalana, però bé, això no anirem a robar-vos totes les catalanes tampoc. Els nord-catalans potser que, com en Fàbregas, tenen èxit al sud, d'altres no, però en tot cas és important de crear aquests lligams i de descobrir una altra manera de ser català per recuperar la seva pròpia manera també, perquè evidentment a la Catalunya Nord tenim les nostres problemàtiques, les nostres maneres de ser. Dic per la meva experiència personal. Jo he anat a estudiar a la Universitat de Girona als 20 anys, que vaig recuperar el català, que no el parlava fins als 20 anys, i que des del moment que vaig recuperar el català vaig poder descobrir la història de Catalunya, en Gaudí, per exemple, i tot, llegint en català. Quan no llegia en català, no sabia català, tampoc m'havia pogut construir com a català del tot. Sí que em sentia català. Hi ha molts catalans del nord que senten català en francès, que això pot semblar molt estrany al sud, però al nord s'entén i s'explica molt bé. L'altre dia que jugava a la USAP de rugby un partit per no baixar a segona, hi havia 5.000 catalans o 3 o 4.000, saltaven, deien en francès, qui no salta no és català. Però això ho deien en francès, és a dir, reivindicaven que són catalans, però ho reivindicaven en francès. Però recuperar la llengua, recuperar la història, també es fa passant la frontera, esborrant la frontera mental, i això ho va fer en Fàbregas, que fa uns anys no se sentia tan català i ara ho està reivindicant, i pot ser també gràcies a un altre arquitecte que és en Joan Laporta, perquè al Barça hi vam tenir uns presidents que no eren tants bons arquitectes. Núñez, que jo vaig començar a seguir el Barça a l'època de Núñez, no era la mateixa història. No era el mateix temps tampoc, en un altre període. Però Fàbregas segurament que ha parlat amb en Laporta i amb més gent i que li han transmès aquest sentiment fort i ara surt dient soc català i això fa goig. És important, perquè fins i tot a la Catalunya Nord no se'n parla gens de Fàbregas que juga al Barça, quan això és superimportant. Va guanyar 4 campions amb el Barça i al nord la gent passa d'ell. L'hem de reivindicar. Totalment. I mira que ho guanya tot, perquè el Barça d'handbol ho guanya tot i des de fa molts anys, em sembla. O vaja, això ja
ho guanya tant tot que ja gairebé ni és notícia, però sí que ho és. I això que ha passat amb en Ludovic Fàbregas ho és, no? I això que has dit, Ramon, esborrar la frontera mentalment. És que tot començarà aquí. És a dir, ho dic de debò, ara no vull semblar. Però, clar, aquesta connexió i aquesta construcció entre tots. És a dir, aquí no hi ha... Aquí, fixa't, l'altre dia el Correllengua, no? Que ha sorgit de Mallorca. Uns joves per la llengua de Mallorca, no? Aquí totes les idees són bones, però sobretot són necessàries les connexions i fer desaparèixer mentalment, perquè estem en uns marcs mentals que ens costa traspassar-los, no? I a vegades les coses no només les hem d'imaginar, les hem de crear. També les han creat ells, els altres les han creat, també. També són constructes, no? Són els constructes que tothom es crea, no? I nosaltres tenim els nostres i els hem de construir. I ho anirem fent. Nosaltres, entre altres coses, som aquí per això, no?